Pintar, dibuixar o fer escultura és per a mi una espècie de recerca interna, un acte d'amor. Joan és un filòsof de la pintura. Buscant el seu món interior. Ho fa des de la seva caverna. Jo no conec a un altre artista que siga capaç que amb els dits i amb unes ceres i un paper en blanc puga desenvolupar un llenguatge plàstic expressiu tan potent. Està involucrat en com volem que funcione la societat. Castejón invoca la ausencia primordial, esa que puede domar los impulsos animales cabalgando, como sucede en Recordant a Mainbridge, 1999, sobre las ancas de un caballo reducido a osamenta. Compone una figuración de la doma y así nos entrega un ludismo que, en cierto sentido, habla de una resistencia a la muerte. Cada una de sus fases creadoras se corresponde con un ciclo de su vida. La memoria carcelaria, los hombres errantes, las atroces nocturnidades de la injusticia, los emblemas despiedados de la memoria, se reflejan y descomponen plásticamente en cada uno de estos cuadros. Con su entorno, con el otro, con la magia de los sueños del individuo, con la dinámica de los sueños colectivos. Joan té una manera d'expressar en la que no li costa parlar amb les vísceres i a poc, al llarg de la seva vida, ha anat com afinant això que dona al món i s'ha esmerat en deixar passar a la bellesa. Desvetllar el misteri està ahí, en una mirada interna, en una mirada empàtica en la resta de la humanitat i en veure com es fa això, perquè ho tenim que descobrir. Jo en l'aire el got, sols per tu i pels teus llenços, una lliçó de claredat serena, puja als balcons i ens enrama la vida, o tu, pintor de cintures florides.